Bon dia a tothom. Comparec per donar compte dels acords del Consell Executiu d'avui dia 30 de juliol. En primer lloc, informar-los que el Govern ha aprovat un projecte de llei, jo crec que dels importants d'aquesta legislatura, sense cap mena de dubte, projecte de llei de governs locals de Catalunya, que podríem dir té tres grans objectius. En primer lloc, determinar i clarificar les funcions de cada nivell de govern. En segon lloc, assegurar la sostenibilitat financera i l'eficàcia en la prestació de serveis. I en tercer lloc, simplificar les estructures administratives i evitar duplicitats organitzatives i d'actuació. De fet, l'elaboració del text del projecte ha estat fruit d'un procés participatiu, plural, debatut, amb la complicitat, com no podia ser d'una altra manera, especialment important per part del món local, de les entitats municipalistes, dels consells comarcals, de les diputacions. Es tracta, doncs, d'una norma elaborada des de la proximitat, amb respecte i coneixement de la realitat local de Catalunya, que té una llarga tradició, per altra banda, i també amb voluntat de respectar, com no podria ser d'una altra manera, el règim especial d'Aran i les disposicions que preveu la Carta Municipal de Barcelona. Val a dir que aquesta és una llei que és possible pel marc estatutari que tenim, marc que ens atribueix competència exclusiva quan en l'article 160 de l'Estatut, competència exclusiva a favor de la Generalitat en matèria de règim local, és taxatiu aquest article des d'aquest punt de vista, i evidentment nosaltres el que no tolerarem, ho ha dit la vicepresidenta del Govern, doncs és que se'ns imposi un model forani en aquest sentit. Des del punt de vista de les principals novetats que incorpora aquest projecte de llei que es remetrà al Parlament, en destacaria 15, per no ser excessivament exhaustius, però per ser complets alhora. En primer lloc, la llei respecta tots els municipis existents a Catalunya. Aquest, a més, és un missatge. No caldria, però com que es va, diguem-ne, suscitar aquest debat fa uns mesos enrere, per part del govern espanyol, que varen dir en aquell moment, després fa la sensació que han rectificat, no? Però en aquell moment varen dir que volien eliminar municipis petits, que era autènticament quelcom que no tenia sentit, deixar clar que des del punt de vista del que ha de ser el model territorial del nostre país, el model de règim local, doncs aquesta llei òbviament respecta tots els municipis existents a Catalunya a hores d'ara. Sí que farà, segona novetat, un foment a la fusió voluntària, subratllo voluntària, allà on ho justifiquin motius històrics, identitaris, geogràfics i econòmics, tots ells. No es pot pretendre ni tan sols insinuar, i ho vull deixar molt clar, processos de fusió que vagin en contra del sentiment, en contra de la història local, en contra del sentit comú de les pròpies localitats. És important, per tant, destacar aquest principi de fusió voluntària si s'escau. La tercera novetat que incorpora aquest projecte de llei és el foment de la mancomunació de serveis entre municipis a base d'establir uns estàndards mínims de qualitat d'acord amb les entitats municipalistes, l'establiment d'aquests estàndards, per a la prestació del que són els serveis obligatoris. La quarta novetat la podríem situar en el fet que la Generalitat no podrà delegar la prestació de serveis als municipis si no va acompanyada de finançament. Això ha passat al llarg de tots aquests anys, en plural, molts, s'han aprovat, per exemple, lleis en el Parlament de Catalunya que acabaven atribuint responsabilitats als municipis, als ens locals, i aquestes responsabilitats no anaven acompanyades del corresponent finançament. Cinquena novetat que incorpora aquesta llei i que val la pena remarcar és el fet que els consells comarcals es converteixen, es reconeixen en el principal ens de gestió mancomunada de serveis locals. A més, seran els encarregats de gestionar els serveis mínims municipals quan els municipis no assoleixin els estàndards mínims de qualitat que abans els referenciaven. Aquí a vegades hi ha hagut una, diguem-ho així de manera col·loquial, una cantarella de que per què servien els consells comarcals. Els consells comarcals han donat un servei en aquests últims 25 anys extraordinari al país, sobretot al conjunt del territori, no?
I en aquest sentit aquesta llei ve a reforçar aquesta vocació de servei públic que han esdevingut els consells comarcals. En molts àmbits i en molts ordres de prestacions d'assistència social, prestacions relacionades amb l'àmbit que acompanya l'educació, prestacions relacionades amb el que és les comunicacions de tipus més rural, etc. Sisena novetat que incorpora aquest projecte de llei, que en els municipis i entitats municipals, en els municipis i entitats municipals descentralitzades de menys de 1.000 habitants, els consells comarcals prestaran de forma automàtica els serveis mínims de recollida de residus, aigües residuals, neteja viària, control d'aliments i begudes. Setena novetat, desapareixen els consellers comarcals com a càrrecs de representació política, la qual cosa representa la disminució, en aquest sentit, per aquells que els agradin les estadístiques, de 1.034 càrrecs públics renumerats. En vuitè lloc, vuitena novetat que destacaria, és que el principal òrgan de govern dels consells comarcals serà el Consell d'Alcaldes, o es proposa que sigui el Consell d'Alcaldes, en el qual els alcaldes tindran vot ponderat, òbviament, en funció de la població que representi el seu municipi. I en l'àmbit també dels consells comarcals, novena novetat, destacar que els consells comarcals de l'àrea metropolitana de Barcelona o es redueixen o desapareixen. Aquí hi ha entitats metropolitanes, el cas concret de l'àrea de Barcelona és molt evident, a més reconeguda i establerta per llei, i des d'aquest punt de vista era clar que aquest projecte de llei, que aquesta llei de governs locals havia d'afrontar aquesta racionalització en l'àmbit metropolità de Barcelona com farà. Desena novetat, en aquest terreny, en el de les vegueries, els consells de vegueria substituiran les diputacions provincials quan es compleixin les condicions previstes. Aquí estem, diguem-ne, vinculats al que estableix la llei 30/2010 de vegueries, i per tant, quan es compleixin les condicions previstes a la disposició transitòria primera d'aquesta llei, doncs aleshores els consells de vegueria substituiran les diputacions provincials en allò que es determini en aquesta llei de governs locals. Onzena novetat, la llei incorpora la prohibició de crear noves mancomunitats o consorcis quan es pretengui desenvolupar un servei o competència ja desenvolupat per una altra administració, o bé quan aquest servei o competència el pugui prestar o exercir el Consell Comarcal o l'àrea metropolitana. Diria, escolta, això és de sentit comú. Efectivament ho és, però passava. I per tant era necessari incorporar aquest element en la futura llei, almenys a criteri del govern, i del que s'ha vingut parlant fins ara amb les entitats municipalistes. Dotzena novetat que incorpora aquest projecte de llei és que totes aquestes entitats de caràcter mancomunat o consorcial també seran objecte d'extinció automàtica en cas de duplicitat, manca de presentació de comptes o de dèficit continuat, així com totes les mancomunitats o consorcis que estiguin gestionant competències de forma duplicada. És la mateixa norma, però en el sentit, diguem-ne, s'entén en part invers. Tercera novetat, es reconeix el dret de retribució dels representants locals i s'estableix que serà la llei de pressupostos que anualment fixarà els límits màxims a percebre d'acord amb el tipus d'ens local, la població, la capacitat financera i les tasques i funcions assignades en cada cas. 14a novetat, els municipis, els consells comarcals i les vegueries hauran de disposar d'un portal de transparència que haurà d'integrar-se al portal de la transparència de la Generalitat de Catalunya que es va presentar ahir mateix per part del president de la Generalitat. I 15a novetat, que jo els destacaria d'aquest projecte de llei, és que els municipis de més de 5.000 habitants hauran de disposar d'un reglament de participació ciutadana. Finalment, en aquest capítol, comentar-los que el govern ha analitzat el dictamen del Consell Assessor de Polítiques Socials i Familiars, conegut com a CAPCIF, sobre la reforma de la llei de bases de règim local que pretén imposar el govern espanyol, aquella que l'altre dia la mateixa vicepresidenta del govern català em feia notar fins a quin punt envaïa les nostres competències. Aquest informe del CAPCIF, del Consell Assessor de Polítiques Socials i Familiars, no només es fa ressò a criteri seu d'aquest Consell que la llei espanyola posa o posaria en perill el model
propi que tenim a Catalunya i el seu potencial, sinó que a més posa de manifest que des del punt de vista de l'optimització dels recursos i de les administracions públiques, de cara a la prestació de serveis de caràcter, diguem-ne, social, de polítiques íntimament lligades amb l'estat del benestar, aquesta llei espanyola, diguem-ne, ho posa veritablement en perill. Aquesta és una anàlisi interessant, els en fem menció, ha estat analitzat per part del govern, aquest informe del Consell Assessor de Polítiques Socials i Familiars, i evidentment el posarem a la seva disposició. En un altre ordre de coses, informar-los que el govern ha aprovat un altre projecte de llei, que és el relatiu al que actualitza el marc jurídic del que es coneix com a CRT, que va relacionat amb el Centre Recreatiu Turístic de Vila-seca Salou, per poder desenvolupar el projecte, el complex Barcelona World, en aquest àmbit del Centre Recreatiu Turístic de Vila-seca Salou. L'executiu ha aprovat aquest projecte de llei, que de fet el que fa és actualitzar el marc jurídic després de 20 anys de vigència, per tal d'adaptar-lo als nous models i a les noves exigències del turisme internacional i de negocis i poder desenvolupar així les activitats que estan previstes dur a terme en el complex Barcelona World que s'està projectant. Val a dir que aquest nou text que avui el govern aprova ja com a projecte, que ha estat seguint tot el procés d'informació pública, incorpora algunes de les al·legacions presentades per al Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, també altres al·legacions o aportacions que ha fet el propi Departament de Benestar Social i Família respecte a la qüestió de la garantia pels menors, que havia estat motiu, a més d'un debat parlamentari, i amb aquestes incorporacions pensem que es podrà trametre en el Parlament en les properes setmanes i l'aprovació, que és una aprovació necessària, per poder dur a terme aquest projecte de Barcelona World en el que és el conegut Centre Recreatiu Turístic de Vila-seca i Salou. Informar-los també que el govern ha aprovat, en aquest cas no és encara projecte de llei definitiu, és, diguem-ne, la memòria preliminar, el projecte de llei de la regulació de l'activitat de comerç, serveis i fires, que de fet pretén regular de manera integral el model comercial català per al pròxim decenni. La nova llei pensem que ha d'integrar en un únic text normatiu la legislació en matèria de comerç, de serveis i fires, que actualment està dispersa, de fet, en 4 blocs normatius diferents. L'accés a l'activitat, modalitats de venda, activitats de promoció de vendes, pràctiques prohibides, horaris comercials, equipaments comercials i activitats firals. Tot això configura un paquet de 4 blocs normatius, com els deia, dispersos ja en aquests moments. Les coses, a més, han canviat i de quina manera, i pensem que és necessari dotar-nos d'aquesta llei reguladora del conjunt de l'activitat comercial. De fet, l'objectiu d'aquesta iniciativa és garantir la consolidació i la projecció de cara al futur d'aquest model d'èxit, pensem que és d'èxit, que ha estat i és el model de comerç català. També es pretén avançar, pensem que és imprescindible en els temps que corren, en la simplificació administrativa, suprimint les càrregues que puguin ser innecessàries o incrementar la seguretat jurídica de les empreses mitjançant la clarificació dels diferents conceptes que configuren l'ordenació del comerç i els serveis. Volem, per tant, dur a terme una norma amb vocació estructural i de permanència, com ha de ser aquesta, i que necessitarà, per tant, construir el màxim consens polític i social. En l'elaboració de l'avantprojecte, el Departament d'Empresa i Ocupació, òbviament, mantindrà un diàleg especialment intens amb les entitats representatives del món comercial i també amb les entitats municipalistes i amb els diferents grups amb representació al Parlament. En quart lloc, informar-los, d'acord amb el que els vaig anticipar fa just una setmana, que el govern ha acordat avui demanar formalment la recusació del president del Tribunal Constitucional en els procediments de recurs d'inconstitucionalitat en els quals és part el mateix govern de la Generalitat de Catalunya i que es troben en procés de tramitació davant d'aquest organisme. Aquí la doctrina Pérez Tremps, un cop analitzat, és molt clara.
des d'aquest punt de vista. I, per tant, assumint, ja els ho vaig explicar la setmana passada, que el propi Tribunal Constitucional havia admès la possibilitat de que un membre del Tribunal Constitucional fos militant de base d'un partit polític, i això va quedar establert així fa una colla d'anys, va ser el mateix Tribunal Constitucional que va fixar una doctrina nova, es podria dir d'aquesta manera, amb el cas Pérez Trems respecte a com cal interpretar la deguda imparcialitat i la deguda independència dels membres del Tribunal Constitucional a l'hora d'analitzar casos concrets. I des d'aquest punt de vista, en la recusació, no serà una recusació genèrica per tot, sinó vinculada a 24 pleits, diguem-ho d'aquesta manera, 24 conflictes plantejats en aquests moments que estan en curs en el Tribunal Constitucional per part o de la Generalitat o per part del govern espanyol o per part de diputats i diputades del Partit Popular. I, per tant, és en base a aquests 24 casos concrets que es planteja la recusació, atenent això, com els dic, el que ha estat o es coneix col·loquialment com a doctrina Pérez Trems. Informar-los també que el Consell Executiu ha aprovat avui autoritzar el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural a establir el refinançament de les obres del canal Segarra-Garrigues per als propers 4 anys. Aquesta és una obra important, particularment per les Terres de Lleida, i que requereix de prendre mesures recurrents per fer-la possible i dur-la a terme. Tenen informació completa en el dossier de premsa que els hem distribuït. Informar-los també que el govern ha aprovat avui el decret que regula la fixació de l'àmbit de planificació territorial del Penedès, integrat per les comarques de l'Alt i el Baix Penedès, el Garraf i els municipis de l'Anoia, no adscrits a les comarques centrals. Hi havia fins l'any 2010 7 àmbits per a la planificació, això és un instrument de l'àmbit de la planificació territorial, que són, aquests 7 àmbits eren el metropolità de Barcelona, el de les comarques gironines, el del Camp de Tarragona, el de les Terres de l'Ebre, el de Ponent, el de les comarques centrals i el de l'Alt Pirineu i Aran. Aquests 7 àmbits van ser ampliats a 8 l'any 2010 amb una modificació de la llei de planificació territorial i la del Pla Territorial General, amb l'objectiu aleshores de crear un 8è àmbit, que és aquest que aleshores creat per llei, ara via decret, després de tot el procés d'informació pública corresponent es desplega. Informar-los també, hi ha altres acords, perquè avui són diversos, però jo ho deixaria aquí per assenyalar-los els més centrals. Si hi ha altres qüestions ja m'ho faran notar i jo estic a la seva disposició com sempre, fora, diguem-ne, de la documentació, perquè no és administrativament estrictament un acord del govern des d'un punt de vista formal, però sí una decisió del govern, la de donar instruccions als serveis jurídics de la Generalitat de Catalunya per recórrer la decisió, la interlocutòria que va emetre el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya sobre les mesures cautelars relatives a l'adjudicació d'ATL. Per tant, és presentar un recurs davant del Tribunal Suprem en relació a aquesta decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Informar-los que s'ha pres aquesta decisió i, per tant, seran els serveis jurídics qui la materialitzaran els propers dies. I, finalment, informar-los d'un nomenament, que és el del senyor Josep Maria Bosch i Bessa, com a nou delegat del govern a Madrid. Jo vull agrair, en primer lloc, els serveis prestats pel senyor Jordi Casas, deixar clar que els seus motius, com vostès coneixen, que tenen a veure amb el seu estat de salut, que l'han obligat a demanar ja fa una colla de mesos el seu relleu. En aquest sentit també demano que pugui ser respectat per aquesta raó les raons i els motius d'haver de plegar per part del senyor Jordi Casas, i informar-los que el substituirà el senyor Josep Maria Bosch, com els deia, que és nascut a Lleida el 1956 i que, entre altres coses, és persona de carrera diplomàtica, fins ara havia estat com a cònsol a Montpeller, coneix aquesta casa perquè hi va treballar a finals dels 80 i a primers dels 90, i en qualsevol cas pensem que pot fer una molt bona tasca a Madrid, a la delegació del govern a Madrid. I hi ha un nomenament, els constarà en el dossier que els hem distribuït, que formalment s'havia de ser així, però de fet és l'acumulació de dues responsabilitats per part d'una sola persona, que és la d'en Joan Pluma,
que vostès saben que vàrem acordar la creació de l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural i el senyor Joan Pluma, que és actualment el director de la Direcció General d'Arxius, Biblioteques, Museus i Patrimoni, passarà a ser també director de l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural. Vol dir, per tant, que no rebrà cap retribució extra per l'exercici d'aquesta nova responsabilitat i les seves funcions. Ho volia deixar clar perquè a vegades hi ha qui pot especular amb aquestes coses i si fos el cas ja queda dit. Hi ha altres acords, com els he comentat, estic a la seva disposició per comentar aquests altres acords o qualsevol altra qüestió que vostès tinguin a bé. Els informo també, ho dic perquè ahir el president va dir que hi hauria la possibilitat i ara ja els hi puc confirmar, que dimarts que ve, tot i ser a les dates que som, doncs hi haurà un govern que centralment es dedicarà a la qüestió pressupostària. Per tant, no sé si teníem previstes vacances, però estarem aquí. Una pregunta. Endavant. Des de les cabines. Hi ha una nota informativa del Departament de Benestar Social i Família en la qual es dona compte, s'explica que durant els mesos d'agost i setembre no realitzarà cap pagament de prestació econòmica vinculada al servei d'atenció residencial ni es permetrà cap ingrés associat a places de prestació econòmica vinculada a cap servei d'atenció residencial, tot depenent amb la qüestió de la dependència. La meva pregunta és quin és el motiu i si vostès garanteixen que a partir de l'octubre es tornarà a pagar l'ajut i si es farà amb efectes retroactius, és a dir, si es cobriria aquests 2 mesos que no es paguen. Gràcies. Bé, doncs jo em remeto al contingut de la pròpia nota informativa. No li sabria afegir res més. Situo això en el terreny, diguem-ne, de la relació amb les entitats proveïdores i amb la relació i les tensions habituals que a vegades, malauradament, hi ha de tipus de tresoreria. No li sé afegir res més, sincerament. Què més? Portaveu, un parell de qüestions sobre les dues projectes de llei que ha aprovat avui el govern. Sobre la qüestió, la llei de reformes o la llei dels governs locals, voldria demanar-li si el govern confia que d'aquesta manera no quedarà sotmesa l'àmbit municipal a la reforma legislativa que està preparant el govern espanyol, que va aprovar el Consell de Ministres divendres, i donat que el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques prima la Diputació com a òrgan que rebi les competències que no puguin assumir els ens locals i en canvi aquest projecte de llei prima la comarca com a àmbit per a aquests serveis, voldria saber per què creu que és així l'àmbit natural que creu que hauria d'aplicar-se per tenir aquestes competències. Mira, perquè hi ha una regla bàsica en l'Estatut que estableix, a l'article 110, si no recordo malament, parlo de memòria, que estableix que en cas de competència exclusiva preval el dret de Catalunya. Vol dir les lleis que s'aprovin a Catalunya. Article 110, quan defineix què és una competència exclusiva. Per tant, si vostè mira l'article 160, que estableix que la Generalitat de Catalunya, i aquesta competència s'exerceix a través del Parlament, el Parlament de Catalunya té competència exclusiva per determinar el règim local a Catalunya, doncs miri, ja té el desllorigador a la pregunta que vostè em feia. És evident, si aquí hi ha una normativa que és competència exclusiva de la Generalitat i el que es diu és que quan hi ha una competència exclusiva va per davant les lleis catalanes que altres, en aquest cas l'espanyola, doncs això és d'aquesta manera des del punt de vista formal, i ho defensarem així. Des del punt de vista polític i conceptualment, per descomptat, en qualsevol dels casos, és a dir, aquí fins i tot tenim a favor nostre, després, disculpi, em demanava? Disculpi, pensava em deia alguna cosa, no. Dic, fins i tot tenim a disposició, perquè això ja va ser pleitejat en el seu moment, tot el tema de l'organització territorial a Catalunya en relació concretament als consells comarcals i a les seves prerrogatives, funcions, etc. Quan es van crear les famoses LLOT, l'any 86-87, no recordo exactament, un d'aquests 2 anys, doncs hi va haver una sentència del Tribunal Constitucional que va atribuir amb un estatut, el del 79, que aquest tema en concret doncs estava menys clar que ara ho està més, no? Fins i tot després de la famosa sentència contra l'Estatut de l'any 2010, doncs escolti, aquí arguments n'hi ha de jurídics i n'hi ha per descomptat de polítics perquè hi ha una clara, diguem-ne, vocació de règim propi des del punt de vista local a Catalunya, i és en aquest sentit que això es defensarà. I a més, fixi's
fins i tot un òrgan que a priori no semblaria que s'hagués de dedicar a aquestes qüestions, com ho és el tema de l'administració local, que és el Consell Assessor relatiu a les polítiques socials i familiars, no? Doncs també ha informat de la manera que ha informat i dona els consells que dona i fa les recomanacions al govern que fa, i ho podran vostès analitzar-ho bé, no? Perquè no estem parlant només d'administració en el sentit abstracte, estem parlant com garantim finalment els serveis més bàsics dels nostres conciutadans i com això ho fem en un territori doncs, que no és simètric a tot arreu. És a dir, tu com organitzes la prestació dels serveis en un entorn metropolità com és el de Barcelona, que requereix unes necessitats, és de sentit comú això que dic, però és que a vegades alguns aquest sentit comú sembla que se l'obliden, no? I com tu, diguem-ne, prestes els mateixos serveis, o mires de que siguin el màxim possible els mateixos, doncs en altres llocs del territori molt més despoblats, no ho sé, el Pirineu, a determinades comarques interiors, etc. No? I aquí l'organització territorial i el règim local que tu estableixes és bàsic, és fonamental. No? Per tant, no estem parlant només d'un debat en abstracte, de cosa, diguem-ne, de polítics i d'alcaldes i de regidors i de consellers comarcals, sinó de, veritablement, com ens, diguem-ne, tenim o no tenim unes estructures que ens permetin garantir els serveis públics més essencials als ciutadans. Què més? I sobre l'altra llei, la de Barcelona World, si podria aclarir això que diu que perquè fa l'àmbit tributari es manté el tipus impositiu aplicable als casinos del 10%, pel que tenia entès, aquesta és una nova mesura, que la llei és qui fa aquesta modificació tributària. Sí, és la llei la que fa la modificació tributària, incorpora aquesta modificació. I confia que tindrà suports al Parlament per tirar endavant. Bé, aspirem a això i intentarem desplegar tots els arguments que expliciten, diguem-ne, quins són els arguments. Aquí, a fi de comptes, hi ha una cosa molt clara, que és que hi ha llocs de treball, sobretot de les comarques tarragonines, en joc, de tenir-los o no tenir-los. I després, en el terreny del joc, doncs faríem bé tots plegats de posar-hi aquell punt de perspectiva que cal a les coses, d'entendre com és avui en dia l'oferta turística al món, que és els nostres competidors, què passa al bar del costat de casa, on hi ha màquines escurabutxaques i nens que caminen sense anar agafats dels seus pares, oi que passa això? I per tant, posem-hi la perspectiva que un debat d'aquestes característiques, que és seriós, i que a més hi ha moltes expectatives generades perquè hi ha llocs de treball possibles en joc, doncs posem-hi, diguem-ne, aquella perspectiva necessària. Jo només, com a govern, faig aquesta reflexió, m'atreveixo a fer aquesta reflexió, i crec que aquesta reflexió s'està fent a molts nivells i a moltes formacions polítiques. No? Què més a les cabines de ràdio? Seguim? Doncs seguim. Davant. Sí, 3 qüestions. Una, de la recusació del president del Tribunal Constitucional. Si no em sembla malament, la declaració de sobirania, que va ser recorreguda, crec que no hi és, si hi ha algun motiu pel qual no és... Perquè són les del govern de la Generalitat. I aquí no eren part estrictament. Ho és el Parlament de Catalunya i per la informació que a mi em consta, jo no em toca avançar decisions que li correspon prendre al Parlament, però tinc la sensació, deixi-m'ho dir així amb aquest sentit de prudència, que ells faran quelcom semblant i incorporaran aquelles causes o processos en els quals és part del Parlament, però jo m'haig de tenir uns aspectes de tipus formal i procedimental. Aquí el govern no és part, allò va ser, recordarà vostè, una decisió del Parlament, que va ser una resolució aprovada pel Parlament i contra qui es va interposar el recurs davant del Tribunal Constitucional contra el Parlament, i el govern com a tal, stricto sensu, té la seva opinió, que vostè coneix i que tots vostès coneixen, però el govern stricto sensu no és part per aquesta raó. Jo li agraeixo la pregunta perquè precisa, no és que ens n'hàgim oblidat, sinó que respon a aquest criteri de tipus tècnic. En aquest sentit, sobre la recusació, els arguments fonamentals amb què la basen. Una altra pregunta sobre el tema del dèficit, havent-hi la reunió pròxima del Consell de Política Fiscal i Financera. Avui des del PP la senyora Camacho allargava una mica el ventall del marge del dèficit, deia entre l'1,5 i l'1,8, deia fa unes hores. Si això canviaria les coses perquè hi haguessin pressupostos o no. Diu que avui deia entre l'1,8 i l'9... Perdoni, com? Entre l'1,5 i l'1,8.
Ahir deia entre l'1,5 i l'1,7. Avui entre l'1,5 i l'1,8. No li sabria dir, no sé si fa aquell joc de qui l'encerta l'endevina o respon a un altre criteri. Ella sabrà per què diu tot això. Nosaltres, com a govern, no coneixem amb precisió quina és la proposta que demà se'ns farà, ni amb precisió ni sense precisió, no la coneixem. Demà hi ha Consejo de Política Fiscal i Financiera, que està anunciat, em sembla que és a la tarda de demà, i anirà el conseller d'Economia, i a partir d'aquí, del que se'ns comuniqui, doncs ja els avanços, ja ho va mig avançar ahir el president de la Generalitat, no? Però ja els avanço formalment que prendrem una decisió sobre el tema del pressupost dimarts que ve, dia 6 d'agost. I fins aleshores qualsevol cosa en relació al pressupost de la Generalitat seran especulacions, fins aleshores. I una última qüestió. Aquests dies, un cop el president Rajoy ha rebut la carta, li interessaria al president mantenir una trobada en els pròxims dies amb el president Rajoy? Estan treballant perquè hi pugui haver una trobada com aquesta? Seria positiu per a la finalitat que tenia la carta? Jo, si vostè això m'ho pregunta per una informació periodística que avui ha aparegut en un diari de Madrid, li desmenteixo aquesta informació periodística. Això és fals. La informació periodística, em refereixo. Ara, disposició per part del president de la Generalitat sempre n'hi ha. Sempre n'hi ha hagut i sempre n'hi ha. I sempre els ha dit el president una cosa, que ell, i d'això que ara diré, no en treguin conclusions per aquests propers dies, perquè jo crec que s'equivocarien, almenys fins on jo sé. Però sempre ell ha dit una cosa, sempre, fa molts mesos, i l'ha mantinguda, que ell, per aquest motiu o per d'altres, si hagués de mantenir trobades en un àmbit discret, sabent que quan després calgués se n'informaria, perquè sempre n'has d'acabar donant explicacions per tot, no pot ser d'una altra manera i és bo que sigui així, però no estrictament al moment de fer una reunió. Per tant, aquesta predisposició sempre hi és. Ara, si a mi vostè em pregunta, vostè creu que això es produirà en els propers dies o setmanes? Ja li dic que no. Si em pregunta això, ja li dic que no. Ho dic perquè no hàgim d'estar vostès preguntant cada dia i jo contestant cada dia, aquesta és la sensació que tinc. Vaja sensació, li dic com a informació, en els propers dies, setmanes, no. Vostè dirà. Sí, jo li volia preguntar, conseller, sobre el dèficit que aquest any, i vostè ho ha dit, la setmana vinent es donarà el que s'ha de fer per part del govern, el que pensa fer el govern sobre el pressupost 2013. Jo, si em permet, li preguntaré sobre el pressupost 2014. La pregunta és molt concreta. La Generalitat mantindrà les mateixes intencions de cares al pressupost 2014 que amb una normalitat pressupostària s'hauria de començar a fer a principis o a meitat del mes de setembre i estem a finals de juliol. Gràcies. I després també, aprofitant que dimarts vinent no hi seré, si em permet una altra pregunta, el tema de la carta que comentava el company Jordi, de la carta que vostès han enviat, hi ha hagut comentaris, molts comentaris, i crec que la Generalitat hauria de donar algun tipus d'explicació o també fer algun comentari de que si va ser oportú que aquesta carta s'enviés al president del govern espanyol l'endemà de l'accident que hi va haver-hi, que tothom coneix, Santiago de Compostela, l'accident de trens. Li dic perquè hi ha hagut una allau important de comentaris, tant fets des de Catalunya com també fets des de Madrid. Moltes gràcies. Bé, respecte a la qüestió del 2014, primer hem de resoldre el 2013. És que en part vostè, tal com em formulava la pregunta, doncs ja em donava allò que jo que li contesti d'aquesta manera, no? Sembla ser que demà no només es comunicarà l'objectiu de dèficit per al 2013, sinó també la previsió pel 14, 15, 16. Sembla ser que això serà d'aquesta manera. No? Per tant, si és així, el dimarts, fixant posició pels pressupostos del 2013, també explicarem com veiem l'escenari del 2014, però no abans de conèixer què se'ns comunica en aquest sentit demà. No? Respecte a la segona consideració, me la deu formular ara perquè li contesti ara, no perquè la contesti el dimarts que ve, que vostè no hi serà, com que m'ha fet aquesta introducció. Pot fer-ho ara i en prendrem nota. Gràcies. Disculpi la introducció. Miri,
Jo, sincerament, li diria que el que no és oportú és barrejar les coses. Nosaltres i el president no les ha barrejat. No les hem barrejat. Nosaltres hem tingut, en relació a l'accident de Galícia, una actitud institucionalment la que tocava, escrupulosa i amb un sentit de dol, diguem-ne, total, expressat a tots nivells, a més. Expressat en el govern, i hem parlat diferents de nosaltres, començant pel president, la vicepresidenta, jo mateix, la vicepresidenta a més ahir va ser en els funerals, hem expressat personalment en el govern gallec les nostres condolències, ho hem fet també, jo com a conseller de presidència m'he posat en contacte amb la comunitat gallega aquí a Catalunya, i el que em sorprèn és que alguns vulguin barrejar les coses, jo no ho faria, ni en un sentit ni en un altre. Dues qüestions. M'agradaria saber una mica l'opinió del govern pel fet que es cremés una bandera d'Espanya aquest cap de setmana a les festes majors de Mataró davant de l'Ajuntament de la ciutat i la presència de l'alcalde, el tinent alcalde, que si no estic equivocat són de Convergència i Unió. I la segona qüestió és l'explicació del govern per la presència d'estelades a l'estand de la Secretaria d'Esport al Mundial i si el senyor Tubau ha donat algun tipus de versió d'aquest episodi. Sí, com? Si el senyor Tubau, el secretari d'Esports, ha donat algun tipus d'explicació sobre el que va passar. Bé, jo respecte a la crema, jo desconec això que vostè m'explica ara de Mataró, sincerament no ho he seguit, però en general li puc dir una cosa, que igual que comentàvem dimarts passat, em sembla que era, no? Jo no recomanaria a ningú ni que s'axiulin himnes, ni que es cremin signes d'identitat, ni fotografies de ningú. M'entén què vull dir? Que és el que hem dit sempre, i un servidor ho ha dit sempre i en totes les circumstàncies. Està en el govern i està en l'oposició. Quan era fàcil dir-ho, quan no ho és, o quan no ho era, tant se val, és igual. Jo crec que els símbols, els que siguin, qualsevol símbol, sempre i quan sigui un símbol, diguem-ne, respectuós, ja s'entén, no? I això que dic, amb la democràcia i amb els valors més essencials, hi ha un tipus de simbologia que no és admissible de cap de les meses i vostès ja m'entenen, no? Però els símbols que són, doncs, vaja, els símbols s'han de respectar, tots ells s'han de respectar, agradin o no agradin, el que simbolitzin agradi més o menys, deixi'm ser més precís, no? Per tant, sempre s'ha de respectar i no és bo ni cremar banderes, ni xiular himnes, ni cremar fotografies de ningú, absolutament de ningú. Jo crec que aquesta és la posició del govern i així li manifesto, no? I en relació a la qüestió de l'estelada, hi ha un conveni de col·laboració amb una entitat que es diu Plataforma Pro Seleccions Catalanes. Aquest conveni, a més, està, diguem-ne, empès per unes resolucions al Parlament de Catalunya, de fa temps, a més, no? I en aquest marc d'aquesta col·laboració entre la Secretaria General de Joventut, la Secretaria General d'Esports i la Plataforma Pro Seleccions Catalanes, en el marc d'aquest esdeveniment, que és la Copa del Món de Natació, doncs hi havia unes hores que l'estand que gestiona la Generalitat estava buit i se'ls va prestar l'espai de l'estand perquè poguessin difondre les seves activitats en una zona horària que la Generalitat no feia servir aquest estand. Què més? Sí, portaveu, en referència a la llei de governs locals, aquests últims dies diversos membres del govern han insistit en que aquesta és la llei que serà d'aplicació a Catalunya i no la llei espanyola per qüestions de preferència que es marca a l'Estatut. Voldria saber, però, si tenen algun missatge clar per part del govern central de que això serà així, és a dir, si tenen algun compromís polític sòlid per part del govern central de que la llei que va aprovar la setmana passada no interferirà a Catalunya, o si simplement ho diuen perquè tenen el convenciment propi de que en base al que diu l'Estatut això serà així. Bé, hi havia un compromís inicial del senyor Montoro expressat a la vicepresidenta del govern català, a la senyora Joana Ortega, en aquest sentit. I esperem que, aquest compromís expressat per part del ministre d'Administracions Públiques, que ho és també, a part d'Hisenda, el senyor Montoro, doncs aquest compromís faci honor a la paraula donada.
d'arguments i raons jurídiques, polítiques, històriques, institucionals, de sentit comú, de bones pràctiques, que per mi és el més important de tot, finalment, no? De bones pràctiques a l'hora d'organitzar la prestació dels serveis de l'estat del benestar, d'arguments d'aquests n'hi ha de sobres, no? Però hi ha aquest compromís. I també li volia demanar sobre el cas del senyor Pérez de los Cobos, el que aprova avui el govern de recusar-lo en les 24 causes que ara mateix dins del Tribunal Constitucional, si això s'ampliarà a qualsevol nova causa que pugui presentar a partir d'ara el govern central i també... Qualsevol no. Hem d'identificar aquelles que es puguin produir on es faci evident aquest interès, diguem-ne, partidari, contradictori, diguéssim, en termes formals, no? Entre el que li correspongui dictaminar ell com a membre del Tribunal Constitucional i la causa que estigui plantejada. Per tant, resposta més col·loquial, li diré, perquè ara l'he dit una mica enrevessadament. Cas per cas ho farem d'aquesta manera. De moment aquests 24 casos, tots aquells que anem identificant els anem acumulant. Què més? Sí, conseller, li volia preguntar per la compareixença demà del president Mas, com l'afronta el govern i tenint en compte que alguns partits ja avui han començat a fer les seves reclamacions, concretament el PP demana que es tornin els diners que suposadament s'han robat, com afronta el govern aquesta compareixença? Bueno, doncs amb ànim de donar totes les explicacions que calgui, ho hem fet sempre, ho continuarem fent, no serà pas la primera vegada que el president dona explicacions en el Parlament, no? I assumint que, vaja, perquè ens hem d'enganyar tots plegats, que per part d'alguns això serà més aviat un pim-pam-pum que no pas una predisposició honesta doncs, a rebre explicacions que diuen voler. Jo lamento que a vegades les coses estiguin tan prejutjades o predeterminades. Quasi bé vostès podrien fer la crònica de demà. I em diuen que sí amb el cap. No, si és que... En fi, doncs a veure si ho fem una mica diferent entre tots. Almenys aquest és l'ànim del president pel que a mi em consta. Què més? Si ja està de tot en castellà, si fora possible. Heu estimulat de cop moltes preguntes abans del castellà. Digueu. Bona tarda. Bona tarda. Li volia demanar, referent al tema de BCN World, amb quina urgència envien el tràmit al Parlament, de quin calendari més o menys estaríem parlant. I després, si ens pogués concretar les recomanacions que han incorporat del CETESC, del Consell de Treball. I una darrera, ja que ha parlat de que hi ha alguns partits que han començat a prendre la perspectiva necessària, sospito que han començat a negociar amb alguns grups parlamentaris respecte a això, als suports que poden tenir quan tramitin aquesta llei, era per veure si podia concretar una miqueta més. No puc concretar perquè quan estàs en converses doncs, que no anirem més retransmetent-les totes elles en viu i en directe, però ja hi ha hagut votacions en aquestes darreres setmanes al Parlament sobre la qüestió, oi que sí? I per tant ja hi ha hagut pronunciaments i ja hi ha condicionants i condicionals i hi ha converses doncs, a tots nivells i es procura que amb tothom, a més. No? Respecte a les incorporacions del CETESC, jo em sembla, jo no me les sé totes, no m'ho sé tot de memòria, m'ho disculparà, però crec que estan referenciades en el mateix document que els hem distribuït. Hi ha, almenys alguna hi era, si jo no ho he llegit malament, perquè una relativa, per exemple, als contractes de crèdit, jo crec que hi era això, però vaja, jo potser com que tampoc m'ho sé, procuro estar al cas bastant de tot, però hi ha coses que jo diria que estan aquí perquè ho he vist abans. I l'altre era, perdoni? El setembre. El setembre estarà tramitat en el Parlament i llavors depèn del propi Parlament de Catalunya, no li sé contestar més, però el setembre ja estarà, diguem-ne, iniciant-se la tramitació en el Parlament de Catalunya, almenys aquest és el nostre propòsit. Sí,
Sí, Què més? jo li voldria preguntar entorn a la demanda de començar a negociar la consulta amb el president espanyol Mariano Rajoy. Ja hi havia algú del Partit Popular de Catalunya que venia a pensar que la resposta anirà encaminada en el sentit que una petició així no se li ha de fer al president, sinó que s'ha de portar al Congrés dels Diputats. Bé, voldria saber si aquesta és una via, de fet també l'ha demanat algun partit català, si aquesta és una via que el govern preveu de recórrer també, o si d'entrada ja descarten aquesta possibilitat d'anar al Congrés a demanar-ho. Si la posició del Partit Popular de Catalunya és tan precisa com amb el tema de l'objectiu de dèficit, doncs ja es pot imaginar com ens ho hem d'agafar tot això, no? Però en qualsevol cas preveuen la possibilitat de recórrer el camí del Congrés en la petició de consulta? Hi ha un informe que ens va lliurar la setmana passada el Consell Assessor per la Transició Nacional que identifica, i jo vaig dir públicament el mateix dijous, que era diguem-ne un plantejament més que raonable, doncs identifica que l'ordre més lògic sembla que sigui: comenci vostè a aplicar, diu el Consell Assessor, la normativa pròpia catalana, i si al final no se n'en surt, provi a nivell del marc legal diguem-ne més general de l'estat espanyol, és a dir, anar al Congrés, per entendre'ns dit col·loquialment. I amb això diguem-ne que el responc, no?, en el que em preguntava. Sí, conseller, dues preguntes. Una és sobre el projecte aquest de reforma dels governs locals. Voldria saber, vostès parlen d'un estalvi de 1.000 milions i la disminució de 1.034 càrrecs públics perquè els consells comarcals ja no seran càrrecs de representació. No sé si ens ho podria explicar. Però també, dintre la mateixa pregunta, també els consells comarcals de l'àrea metropolitana de Barcelona redueixen o desapareixen. Entenc que només és barcelonès i els altres es pretén que siguin canviats en la seva estructura i en la prestació dels seus serveis. És a dir, l'únic que desapareix és el Consell Comarcal del Barcelonès? Sí. Desaparèixer, el concepte desaparèixer, aquesta és la proposta, efectivament. Vale. I ens pot explicar això? És a dir, els consellers comarcals ara ja no estaran a representació dels partits? No, hi ha un mecanisme en relació a l'òrgan de govern del Consell Comarcal que serà, diguem-ne, substituït, si jo no vaig mal informat, perquè és el Consell d'Alcaldes. És a dir, qui dirigirà el Consell Comarcal? És a dir, el Consell Comarcal els Consells Comarcals han tingut una funció extraordinària aquests 25 anys. I la funció extraordinària ha estat, sobretot, en tot allò que té a veure amb la prestació de serveis públics de tota mena. És a dir, l'evolució que ha fet el nostre territori, doncs, en poder facilitar tot el tema del transport escolar, per exemple, tot el tema de la gestió dels residus, tot el tema diguem-ne, de les petites artèries, per dir-ho així en un llenguatge metafòric, de camins rurals, de pavimentació de camins, tot el que és desenvolupament de programes, a vegades, que venien d'Europa. Tota la qüestió relativa a suport assistencial, treballadors socials, tot això, en llocs on els municipis són molt petits i per ells mateixos això no ho podien atendre, aquí els consells comarcals han tingut una funció molt gran. I pensem que aquesta funció és la que s'ha de potenciar. I aleshores el debat, diguem-ne, l'estructura més polititzada, per entendre'ns, hi ha d'haver uns responsables polítics, perquè estem en una democràcia i qui mana és aquells que estiguin elegits pel poble, perquè és que si no això seria un embolic, no? Llavors hi ha el Consell d'Alcaldes amb una representació d'acord amb la representació dels municipis respectius, que sigui qui regenti des del punt de vista més polític els destins de cada Consell Comarcal. Aquesta és una mica la proposta, això és evident doncs, que està situat en el projecte de llei, s'ha de veure com acaba aprovant-se, és delicat tot això, no li diré que no ho sigui, i per tant el govern sempre diguem-ne, hi projectarà una mirada doncs, amb voluntat i amb ànim de negociació i d'arribar a acords amb totes les parts afectades, perquè no és tant un debat entre partits, sinó entre concepcions, moltes vegades, d'entendre el territori.
Ara li donaré un disgust. Perquè les realitats, disculpi, perquè les realitats són diverses també a dins de Catalunya mateix. Ara li donaré un disgust, però el primer que va proposar que fos un Consell d'Alcaldes va ser el Pere Navarro quan era alcalde de Terrassa. Si li consola, el seu propi partit se li va fumar a sobre. Deixi'm fer una segona pregunta. No veig gaire la diferència, és a dir, sí que la veig. Jo crec que és un escàndol que el president del Tribunal Constitucional sigui o hagi estat militant del PP. Però no veig gaire diferència entre recusar el president del Tribunal Constitucional, que ha estat un militant ras i curt, amb una mica el que tenim aquí, perquè tenim el síndic de Greuges, que va ser no militant ras i curt, va ser líder d'un partit de l'oposició. A la sindicatura de comptes crec que tots, llevat d'un, són militants d'un partit. Al Consell Audiovisual tots han estat no militants, diputats, i amb alguns, per cert, amb poca experiència audiovisual. I em deixo, bé, el Consell de Govern si fa no fa el mateix, és a dir, gairebé tots els òrgans d'aquí són de representació de partits. Sí, m'ho preguntaven, potser vostè no hi era dimarts passat, però això se'm preguntava dimarts passat, i la raó és molt senzilla, que és que hi ha un criteri que atén a un principi que és un òrgan de caràcter jurisdiccional, el Tribunal Constitucional. Tots aquests que vostè m'ha mencionat no ho són. I aleshores, diguem-ne, des de la concepció, des de Montesquieu, per entendre'ns, des de la lògica de separació de poders, on hi ha un tall molt clar, és en relació a tot el que són òrgans jurisdiccionals. De fet, la llei del poder judicial, en aquest sentit, és taxativa. Aquí és veritat que hi ha una gran discussió, a més a més, doctrinal i molts llibres escrits, que no sé si li recomanaria, perquè no sé si me'l recomanaria a mi mateix, per entendre'ns, perquè sobre, diguem-ne, el caràcter del Tribunal Constitucional, que és certament un tribunal, i així es diu, però que té, diguem-ne, assignades unes funcions, sobretot amb una part de les competències que té atribuïdes, doncs que és un òrgan, diguem-ne, un punt mixta, no? Que és la discussió, però finalment és jurisdiccional. Sí, el que passa que tenen funcions de fiscalització, per exemple, la sindicatura de comptes, o fins i tot enviar al Tribunal de Comptes. Sí, però no és jurisdiccional, ja que li digui. De fiscalització, sí, igual que un interventor, per exemple. No? Un interventor d'Ajuntament, ja no dic de la Generalitat, però és un interventor. Bueno, hi ha tota una sèrie de representants o d'òrgans, unipersonals o no, que tenen unes funcions, però esclar, no són estrictament jurisdiccionals, no són clarament poder judicial, per entendre'ns. Aquesta és una mica la diferenciació, bé admetent-li que el Tribunal Constitucional té unes característiques singulars, però està més a prop de ser poder judicial que una altra cosa, crec jo que és així. I aquest era una mica el tall, i si no, em remeto a la doctrina Pérez-Trems, per entendre'ns. Sí, l'informe del Consell Assessor de la Transició Nacional deia, o sigui, recomanava de manera urgent que l'administració comencés a dissenyar un programa per abastar-se de material per la consulta, urnes, cabines i tot això. Jo volia preguntar a veure si aquesta recomanació que diu que és urgent s'ha començat a valorar o no. En tenim de material per unes possibles... Pensi que organitzem unes eleccions cada 4 anys. Diu que n'hi ha 300, l'informe de... De què? D'urnes. No ho sé, li confesso que no sé quantes urnes tenim a la Generalitat de Catalunya, això li confesso, però no ho sé, però el que sí que sé és que s'organitzen unes... Vaja. Sí, però deia que són titularitat de l'Estat espanyol. Doncs, vaja, no sé si ara el problema el tindrem perquè ens falten les urnes. Vull pensar que no, m'entén què vull dir. Em preocupen moltes coses abans d'estar pendent de si tenim la caixeta feta, que jo crec que, vaja, que fins i tot els de les consultes populars les varen poder disposar. No tinc la sensació que el problema vingui per aquí. De problemes en tenim molts, jo ja li admeto, sempre els hi he admès, que tenim molts problemes, i que ens agradaria que moltes coses fossin diferents, però no crec que les urnes de vidre en aquests moments siguin o hagin de ser, vaja, la principal urgència. Dit amb tota la cordialitat. Què més? Doncs alguna cosa en castellà i així ho deixaríem aquí. Sí, sisplau, l'argumentació... A la cabines. Molt bé, d'acord. La argumentación en que la Generalitat basa la recusación del presidente del Tribunal Constitucional. Gracias. Bueno, pues ya les anuncié el martes pasado la intención, ¿no?, de recusar al presidente del Tribunal Constitucional, admitiendo, ya lo dije entonces, lo repito ahora, no se trata de una recusación en abstracto para todo lo que pueda desempeñar el presidente del Tribunal Constitucional,
sino de acuerdo con la propia doctrina del Tribunal Constitucional, la conocida como doctrina Pérez-Trems, ¿no? Por la cual en casos concretos, y ahí hemos identificado hasta 24 por el momento, pues el requisito de imparcialidad y de independencia por parte de un magistrado del Tribunal Constitucional entraría en colisión pues con los propios hechos, ¿no? A razón de su militancia en el Partido Popular, ¿no? Es decir, la argumentación, lo que fundamenta esta recusación es sobre unos casos concretos y a partir precisamente de lo que el propio Tribunal Constitucional ha dicho cuando recusó a un magistrado por el caso del Estatut. Utilizamos su propia medicina, su propio argumentario. Què més? Sí, pero que te digas, yo sí. Le quería hacer, si podría ser, 3 cuestiones. Una es en genérico el mensaje que lanzan al gobierno español con la aprobación esta del proyecto de ley del gobierno local. ¿Cuál sería la que predominaría aquí en Cataluña? Sobre la información que anuncia una posible reunión entre Mariano Rajoy y Artur Mas, si habrá reunión, si la ve posible. Y sobre el tema del déficit. Alicia Sánchez Camacho lo ha situado entre el 1,5 y el 1,8 y nunca del 2%, porque sería superar. Perdón. Sí, lo del déficit. Alicia Sánchez Camacho ha dicho esta mañana que sería entre el 1,5 y 1,8 y nunca del 2%, porque sería rebasar lo que ya... ¿Y qué he dicho? Es que no me acuerdo yo muy bien. Esto, porque no he dicho nada, me parece, en relación a la señora Sánchez Camacho, ¿no? Que ella sabrá por qué lo dice. Eso. Muy bien. Efectivamente, ella sabrá. Bien. Sí. ¿Perdón? Bueno, sí. D'acord. Gràcies. Bien, en relación al proyecto de ley que aprueba el Gobierno de la Generalitat hoy respecto a la administración local, al régimen local de Cataluña, pues esto está amparado a lo que establece el Estatut, y el Estatut catalán establece claramente que esta es una competencia exclusiva a favor de la Generalitat de Cataluña. Establece también el Estatut catalán que entre el ejercicio de una competencia exclusiva de la Generalitat de Cataluña y lo que pueda decir una norma pues del Gobierno español o de las Cortes españolas, prevale lo que se hace en Cataluña, porque es por eso exclusiva, ¿no? Y con lo cual razones jurídicas, razones también, si usted quiere, políticas, por lo que ha sido históricamente la voluntad y la tradición de un régimen local propio en Cataluña. Ahí está el tema de los consejos comarcales y la tarea encomiable que han hecho durante estos 25 años, ¿no? Que además está sustentada esta tarea y este régimen local propio pues con una propia sentencia del Tribunal Constitucional de finales de los años 80, ¿no? Con lo cual, razones jurídicas, razones políticas, las hay pues para entender que va a prevalecer lo que es la norma catalana en relación al proyecto de ley que está haciendo el Gobierno español, ¿no? Vale la pena añadir también que por parte del ministro Montoro se comprometió ante la vicepresidenta del Gobierno de la Generalitat, a la señora Joana Ortega, pues a que si había ley en Cataluña, esta sería la que prevalecería por encima de la española, y que lo que se haría por parte del Gobierno español pues es regular todo lo que afecta al ámbito del conjunto del Estado, con la excepción de Cataluña. En relación és que això no sé com enfocar-ho, però bueno, sí, perquè és un constant, ¿no? Disponibilidad por parte del presidente Mas, si esta fuera la pregunta, ¿no? De encontrarse con el señor Rajoy, toda, siempre, y siempre la ha habido, ¿eh? También ha dicho el presidente Mas en relación a este tipo de contactos,
pues que cree que deben de ser, si es que los hay, de forma discreta. Ya le digo yo que para estos próximos días y estas próximas semanas no va a haber contactos, ya se lo digo yo, ¿no? Pero vamos, la predisposición siempre es la del diálogo, la de estar dispuesto a encuentros en cualquier formato. Y en relación a las declaraciones del día de la señora Sánchez Camacho, pues ella sabrá. Ayer decía una cosa, hoy parece que ha ampliado el abanico, ¿no? Parece ser esto. Ella sabrá. A nosotros no se nos ha comunicado nada en concreto, ¿no? Y hay mañana reunión del Consejo Política Fiscal y Financiera y estaremos ahí, estará ahí el consejero de Economía y estaremos y escucharemos lo que se nos diga. Y a partir de ahí ya le anuncio que vamos a tomar decisiones el próximo martes, día 6 de agosto, en relación a si hacemos o no hacemos y cómo lo hacemos el presupuesto de la Generalitat de Cataluña. No vamos a demorar más tampoco la decisión, pero el martes se va a tomar. Doncs gràcies. Que tingueu una bona tarda. Un parell de preguntes més en castellà. Digui. Sobre el tema de la bandera espanyola a Mataró i sobre la comunitat de la Senyera. I després també sobre el cas Palau, la compareixença demanada del president. Bueno, en relación a lo que se me pregunta de la crema de una bandera, yo voy a decir lo que siempre he dicho y mantenemos como Gobierno de la Generalitat, es decir, nunca es recomendable quemar nada, ni quemar, ni silbar, ni sean banderas, sean fotografías, de quien sean. Yo creo que este tipo de actitudes pues no conforman nuestra forma de ser, ni queremos que la conformen. En relación a la comparecencia de mañana del presidente de la Generalitat, bueno, pues yo le diría que primero vamos a dar explicaciones, que es lo que ha hecho y hemos hecho hasta ahora siempre y en todos los ámbitos. También el propio presidente de la Generalitat no será la primera vez que dé explicaciones en el Parlamento de Cataluña y ahí vamos a estar, ¿no? Nos gustaría, pues que la comparecencia de mañana no fuera lo predecible que parece que es, ¿no? Antes lo comentábamos. Por nuestra parte vamos a intentar que no lo sea, en el sentido de que esto ya parece que las cartas estén echadas, ¿no? Y esto va a ser una especie de pim pam pum, al menos oyendo ya hoy algunas declaraciones de algunos portavoces de algunos grupos parlamentarios que dicen querer explicaciones, pero antes de que se den estas explicaciones ya llegan a sus conclusiones, ¿no? Vamos, sería una novedad que entre todos fuéramos capaces de no hacer aquello que es predecible en este tipo de casos. Creo que iría bien por todos. Por parte del Gobierno y del propio presidente vamos a intentarlo en este sentido, ¿no? Apa, doncs que tinguem bona tarda.